Bueno, en aquests moments em trobo al Museu Genocidi Thyssen, que era una antiga escola aquí a Fontpeng, però que el règim militarista de Pol Pot doncs, va incautar i la va fer servir de camps de concentració. Bueno, aquí en aquesta escola doncs, van torturar més de 7.000 persones i bueno, els feien tota classe de tortures, i ara estic dins d'una habitació doncs, que aquí doncs, està bastant semblant de com havia quedat, de com ho van trobar-ho, no? O com van descobrir que aquí es feia tota classe d'atrocitats. Bueno, veiem aquí el llit, l'habitació aquesta, la vista així una mica exterior i tal. Doncs aquí, aquesta habitació ens torturaven a gent, no? Està ple d'habitacions com aquestes que conserven aquests llits tan lletjos i tan miserables i eines que feien servir de tortura. Aquí hi ha una foto d'aquesta habitació, de com van trobar l'última víctima. I bueno, doncs perquè us feu una idea del vestit, no? Que és realment esfereïdor. És molt fort tot això. Doncs aquí en aquest llit feien descàrregues elèctriques a la víctima, la golpejaven, la víctima estava lligada sobre el llit, s'havia de fer totes les seves necessitats a sobre, etc. Bueno, això és el que hi ha per aquí. Això és el que va passar fa 30 anys, fins ara.